seguidament el doctor Ramon Bosch llegirà l'acte, el secretari de la Fundació llegirà l'acte de l'atorgament de les beques. Bona tarda. Jo faré un breu resum del que és la reunió del patronat que va tenir lloc el dia 13 de maig, dilluns, i on d'alguna forma a l'ordre del dia que vam fer va ser decidir o aprovar el que prèviament ja s'havia proposat com a beques. Hi ha un comitè científic a la Fundació Ferran, que és el comitè encarregat d'avaluar tots els projectes que es presenten, i aquest comitè està constituït per professionals de diverses disciplines, no només metges, sinó que infermeres, hi ha farmacèutics, hi ha biòlegs, és a dir, un comitè multidisciplinari que avalua una sèrie de paràmetres i que decideix els projectes que es presenten quins són els projectes millors per ser becats. Aquest any la reunió d'aquest comitè va ser el dia 7 de maig i en aquella reunió es va prendre la decisió de que, a part de les dues beques que havien estat convocades per la Fundació Ferran a principis d'any, la qualitat dels projectes requeria també, vostè la proposa al patronat, que s'acceptés donar també dos accèssits, com ja havíem fet altres anys. Aquestes beques, recordeu-vos que són de 3.000 euros, són dues beques, una al grup emergent, que entenem des de la Fundació Ferran que un grup emergent és aquell grup que està estructurat al voltant d'un investigador principal que treballa en un centre de salut i que compta amb una trajectòria científica estable i continuada superior a 3 anys i que presenta aquesta convocatòria un projecte que forma part d'una línia d'investigació que està definida i que ha comptat ja suports previs econòmics i que ha generat